la meva pregunta serà llarga, perquè hi ha bastants factors. Què passarà amb els nostres comerços de barri? Què està passant amb les terrasses? Què està passant amb aquests comerços que tenim que formen part de la personalitat de Barcelona, que en aquests moments molts sembla que han de desaparèixer? La quantitat de metros i metros que en els centres comercials estan donant de més, la Maquinista, Glòries, etcètera, o sigui que estem esverats. Què passarà en aquesta ciutat que tu somies i que sabem que el comerç, que ja ho has anomenat, te l'estimes molt? Quina solució veiem per tot això, sisplau? Gràcies per venir. També vindràs al Consell Assessor de la Transició cap a Capital d'Estat perquè tot el que preguntes realment funciona, és molt preocupant per nosaltres i saps que hi treballem i jo crec que la resposta va en dos grans eixos. El primer, em sap greu ser pesat, però torna a ser l'encaix de l'economia global amb l'economia local. Aquests dies, amb tots els comerços emblemàtics, i començo pel final, doncs s'està produint una circumstància inacceptable i és que estem esborrant l'esforç de generacions i generacions de persones que han treballat en el comerç amb un tres i no res i que a més ens donen singularitat i ens donen atractivitat turística que alhora genera també diners. Jo estic parlant molt, igual que el Jan Laporta, amb el qual treballem colze a colze a la ciutat de Barcelona, en la qual m'han vingut a veure, jo diria, molts d'aquests propietaris i fins i tot, i això és un punt per l'esperança, d'alguns propietaris dels edificis que diuen és que no els vull fer fora, però és que esclar. Situació, no? Jo us podria citar, que no us citaré, noms concrets, però són verídics, d'establiments comercials que per 80 metres quadrats estan pagant 5.000, 7.000 euros més, que els hi ve el propietari i els hi diu, escolta, és que t'he de fer fora perquè em ve una marca d'una franquícia que és que me'n paga 10. Això és l'encaix entre l'economia global i l'economia local, perquè aquests preus no es podran pagar mai, però no es podran pagar mai per l'economia local perquè l'economia local no fa productes que tinguin tant marge. És a dir, jo soc molt culer, però el Silan és que em perdoni que és de l'Espanyol, i n'hi ha algun més també que ho és. Però mira, una samarreta del Barça té un marge de benefici al voltant del 100%, un croissant al voltant del 10%. Què passa? Que al final no hi haurà pastisseries a Barcelona? Com és que estan tancant quasi bé, diguem, tots els establiments comercials basats, diguem, en els oficis? Sabateries, drogueries... Clar, aquest és un dels problemes que la ciutat ha de poder resoldre, perquè al final de què estem passant? Ara estic parlant només del tema emblemàtic i després vaig a la resta. Estem parlant que la ciutat de Barcelona està al voltant d'entre 180 i 200 establiments emblemàtics. Escolta, vols protegir-los? Suspendre les llicències, com vam demanar en l'últim plenari, pensar com ho resols? El que no pot ser és que no faci res i setmana darrere setmana en caigui un. Això és una cosa insòlita, mai vista. Hem de fer un gran conclave per veure com ho resolem. Escolta, això ho tenen resolt a París i ho tenen resolt a Itàlia i especialment a Roma. Per tant, no maregeu la perdiu. Segon, el tema dels marges, diguem, del que és la capacitat de resistència dels globals i dels locals per una part. I després l'ha travessant, diguem, clar, no? Tu dius, escolta, no, jo no em guanyo la vida en un barri, diguem-li, doncs, no sé, a Sant Andreu mateix, i per tant he de tancar. Sant Andreu, per sort, té un eix comercial potent com pocs, està perfectament estructurat al voltant del carrer Major i estic convençut que serà no dels que aguantarà més, no, sinó dels que plantarà cara en el monstre de la Maquinista que té al costat, no? Perquè té coneixement i cohesió.
Clar, tu t'ho mires i, esclar, els marges que obtenen, diguem, les grans superfícies estan al voltant del 30% de mitjana i el petit i mitjà comerç, de mitjana, perquè depèn molt del producte que vens, està a l'entorn de benefici del 10-15%. Bueno, doncs són faves comptades. Per tant, què vol dir? Per tant, el que vol dir és que la ciutat ha d'invertir en que el comerç petit i mitjà de proximitat continuï existint perquè està relacionat amb el que parlàvem abans de l'urbanisme, de la ciutat policèntrica, de la ciutat amb mixtura d'usos, de la ciutat que té, diguem, capacitat de fer-se gran i no encongir-se al final amb tots els meus respectes, per descomptat, a Passeig de Gràcia, de la Diagonal, de la plaça del Llapis a Francesc Macià, les Rambles i Portal de l'Àngel. No, Barcelona no és això. Que aquesta part ha de ser especialment, diguem, tractada perquè té, diguem, una activitat que crida l'atenció globalment. I tant que sí. La legislació ha de ser en relació a ells? És clar que no. És clar que no. I aquí entra el tema dels horaris comercials, aquí entra el tema dels caps de setmana, i després hi entra un aspecte, diguem, molt clar, que és el posar-se d'acord o no posar-se d'acord. Ahir en el Parlament va haver-hi acord amb els comerciants, em refereixo. 2 caps de setmana més, correcte. Limitació de les hores que pots estar obert, correcte. Clar, el que no pot ser és que hi hagi un procés, diguem, de desregulació màxim, perquè llavors no és que guanyin els que ho fan més bé, sinó que guanyen aquells que tenen més capacitat de resistència econòmica fins que guanyen mercat per eliminació de la competència. I això té nom i cognom, i són les grans corporacions. I això fa perdre identitat, perdre singularitat i provoca l'amnèsia col·lectiva que estic segur que cap de nosaltres defensa.